Twitter, tinc 20 anys, soc de Barna, i tant m'agrada la ciutat, està molt bé, i trobo que el que sobraria serien els polítics i la Guàrdia Urbana bastant, que no serveixen absolutament per res. I això, i poca cosa més tinc que criticar a la ciutat. No sé si aquí el col·lega tiene que criticar algo más. No, que va, jo no dic nada. Tu no critiques nada, tampoc. Està bé, Barcelona. No sé si t'agradarà més Madrid que Barna, o, però aquí té... No, no. Aquí s'està bé, en veritat. Moltes gràcies. De res.